Abans de canviar-ho tot, i si canviem el que no rutlla? Continuem amb la inflamació de baixa intensitat. Avui veuràs què l'encén i què l'apaga. No és manca de disciplina, hi ha vermells amagats a la rutina que et porten a contracor. Imagina un semàfor intern. Vermell encén la inflamació, groc la manté i verd l'apaga. Què són els vermells? Ultraprocessats i sucre freqüent, estrès sostingut, dormir poc i moure't poc. Els grocs, menjars tardans, alcohol innocent, setmanes de feina denses. I els verds, plats senzill amb verdura, proteïna, greix saludable i fibra. Passos diaris, 7-8 hores de son, una pausa conscient de 5 minuts. Tria un vermell per setmana i posa-li un verd al costat. Sense perfecció, coherència amable. Vols el semàfor imprimible per la nevera? Escriu un mapa i te l'envio. Demà, a 14:15 del migdia, des d'Arenys de Mar, part 3.